Bona nit. Un divendres més entrem a les seves llars per acostar-los tota la informació relativa al Club Natació Banyoles aquesta darrera setmana, sense canvis en les restriccions i encara doncs, amb el que són també activitats esportives força aturades. L'excepció l'ha protagonitzat la secció de rem, que després de molts mesos, pràcticament un any, sense competir i només entrenant quan podien per les restriccions, aquest cap de setmana passat van tornar a la competició. Van fer-ho al Campionat d'Espanya de llarga distància, que es va fer a Castrelo Domiño, a Ourense, a Galícia, i van fer-ho amb molt bons resultats. Amb una expedició de només 13 remers, van aconseguir 5 medalles i van acabar en segona posició del medaller. Aquesta ha estat la primera de tot un seguit de competicions que venen al llarg de les properes setmanes i, per tant, hem cregut que era el moment idoni per visitar-los i comentar una mica tota aquesta actualitat de la secció de rem. Ho fem d'aquí uns segons amb el seu entrenador, amb en Carles Grabolosa. Bé, aquest cap de setmana la secció de rem tornava a la competició després de molts mesos d'incertesa i de pràcticament doncs, només entrenaments i encara quan les restriccions els ho han permès. Participaven al Campionat d'Espanya de llarga distància i tenint en compte tots aquests condicionants previs de restriccions, podríem dir que el resultat ha estat molt bo amb 5 medalles aconseguides. Analitzarem una mica aquest Campionat d'Espanya de llarga distància i les properes cites, que ara ja sí que tindrem a les properes setmanes un seguit de competicions una darrere l'altra i, per tant, doncs, serà moment d'analitzar aquest moment important del calendari. Ho fem, com sempre, amb en Carles Grabolós, entrenador de la secció de rem. Carles, com sempre, benvingut al programa. Moltes gràcies, bon dia. Bé, com deia, després de molts mesos tornàveu a la competició. Ja més enllà dels resultats que han sigut bons, ja només aquest fet de poder posar fi a aquesta travessia pel desert, podríem dir, i tornar a tenir aquelles sensacions que només t'aporta la competició, això sol ja era motiu de satisfacció, suposo. Sí, la veritat que sí. La veritat que després de pràcticament un any que portàvem, perquè l'última regata la vam fer el 8 de març, crec recordar, abans del confinament, de portar pràcticament un any entrenant, intentant mantenir l'equip actiu, però clar, si no tens un objectiu, no tens una referència de competició, és molt difícil, doncs haver tornat a tenir aquests nervis precompetició, el fet de carregar el remolc, arribar, estar a l'hotel, lògicament amb totes les mesures de protecció pel tema de Covid, ha sigut un retrobament amb unes sensacions, la veritat, que molt esperades. Molt bé. També, abans d'analitzar resultats, analitzem també una mica el context. En primer lloc, és evident que vosaltres doncs, heu patit moltes restriccions a l'hora d'entrenar. No sé si arribàveu, possiblement, o quasi segur que no arribàveu a les millors condicions, perquè no heu entrenat segur com hauríeu volgut, però hi arribàveu en unes condicions mínimament òptimes per afrontar amb garanties aquest campionat? Sí, a veure, la veritat és que dintre de les restriccions cada comunitat autònoma les ha gestionat de formes diferents i nosaltres doncs, hi ha hagut moments en què les nostres restriccions han sigut més restrictives que clubs amb els que som rivals directes, no? Això és una realitat. Però dintre del que cap, nosaltres sempre que hem pogut entrenar nosaltres tenim l'avantatge de tenir aquest magnífic estany, de tenir molt bona... molt bona làmina d'aigua per poder fer els entrenaments i això, vulguis o no, nosaltres també ens ajuda. I després les ganes i la motivació que ha tingut l'equip a l'hora d'entrenar i aquest afany de saber, aquesta forma de saber gestionar de la millor forma pues les restriccions i el no veure una regata molt pròxima i que el nostre equip ha sigut capaç de mantenir i de seguir entrenant i mantenir l'esperança de que algun dia arribaria aquesta competició, doncs ha arribat la competició i hem pogut anar a la competició i hem pogut competir amb molt bon nivell i això fa que estiguem molt satisfets. En quant a la competició, el que és la situació actual de Covid,
ha provocat molts canvis. Ha estat un campionat d'Espanya de llarga distància molt diferent als que havíeu fet en anys anteriors. Quins canvis hi han hagut? Mira, un cop els esportistes arribaven a la palanca, se sentaven al bot i sortien a l'aigua i començava la competició, de canvi cap. Però clar, fins a arribar a la palanca, de canvis molts. El primer és que ja aquí a casa, 72 hores abans de l'inici del campionat, vam haver de fer un test serològic, ¿vale? I clar, vulguis o no, sempre estàs amb el dubte, no? Tu estàs treballant un equip, dius, ostres, és que com ens assalti un positiu, ho tenim complicat, no? Però per sort, tots van ser negatius, vam arribar a Castrelo Dominio, que és on vam fer la competició, cada esportista va haver de portar un document firmat de localització, de responsabilitat, i un altre certificat firmat per un professional sanitari, conforme era negatiu en la prova Covid. I després, a dintre la zona on es feia la competició, era una zona vallada, que cada esportista que havia presentat tota la documentació portava un braçalet, que era com una autorització per poder passar, i a dintre el parc de bots només hi havia esportistes i tècnics que haguessin passat aquest control. Lògicament, en tot moment amb mascareta, menys el moment que pujaven en el bot, que se'l treien. És a dir, a dintre de l'aigua, cap canvi, fora de l'aigua, molts canvis. A nivell de lo que són distàncies i a nivell de participació, sense canvis? Cap canvi, cap canvi. Inclús, no sé si al final va ser oficial o no, però la federació parlava de que hi havia hagut rècord de participació en aquest campionat. S'havia comentat, però no sé si al final es va confirmar. Molt bé, ara passem a analitzar una mica el que és l'actuació dels remers del club. No sé ben bé amb quines expectatives hi anàveu. Aquesta era una regata important per accedir a l'equip nacional, com ho seran les que venen aquestes properes setmanes. En tot cas, amb una expedició aproximada de 12-13 remers... Sí, 13 esportistes. 13, no sabia si eren 12-13. 13 esportistes i dos tècnics. Aconseguiu 5 medalles, 2 ors, 2 plates, 1 bronze, i especialment dominant l'esquif absolut masculí, on te col·loqueu 4 remers en els 6 primers. Sí. La veritat que sí que en l'esquif absolut masculí hi va haver un clar domini dels esportistes banyolins, ¿vale? I pel que fa a la resta de modalitats i de categories, també molt bé. Com dius tu, no? Vam anar un grup molt reduït, vam anar perquè, clar, hem de tenir en compte que el tema Covid, el viatge, tot, els pressupostos, doncs les dificultats econòmiques que representarà tot el tema del Covid, doncs vam haver de comprimir una mica l'equip i vam anar amb els que... Tenien més opcions. No? Exacte, amb els que ja aquí a casa veiem que tenien millor rendiment, no? I s'ha vist en el doble escul cadet, en Joan i en Víctor guanyant, en el esquif juvenil femení, l'Aina quedant segona, però després la Paula està en cinquena amb molt poca distància, el 200 de la Paula i l'Alba, que van quedar terceres, més a prop de les primeres que de les quartes, ¿vale? I després, com dius tu, en l'esquif absolut masculí, bueno, va ser un clar domini dels equips banyolins. I després també tenim en Gerard, que va remar en la categoria juvenil masculí, que no va estar en posicions molt destacades, però va fer un gran campionat i va tenir un molt bon rendiment. Vistos aquests resultats i davant del que ve ara, que són una sèrie de competicions seguides, podríem dir que tenim una mica doncs, els esportistes de la secció allà on els volíeu tenir? Sí, la veritat és que aquest campionat d'Espanya de llarga distància sempre és la transició del període preparatori al període competitiu, no? Tu acabes el període preparatori amb una regata de 5.500 metres, 5.480 em sembla que van ser al final, no? Doncs acabes aquest període que si tu pots fer bé aquesta regata és una clara demostració que has fet molt bé els deures durant el període preparatori. Una referència, no un termòmetre. Exacte. I aquest període preparatori t'assenta les bases per poder assimilar bé les intensitats del període competitiu. Què vull dir amb això? Que nosaltres ara mateix, amb aquest equip, tenim unes bases molt ben... molt fermes, molt bones, per poder afrontar totes les regates que vinguin ara amb una molt bona base per assimilar els treballs de velocitat que ens ajudaran a poder rendir dintre d'aquestes regates que ja són de la distància oficial, que
En juvenils i sèniors són 2.000 i en cadets són 1.500. Molt bé, la primera competició arriba ja aquest cap de setmana mateix. Explica'ns una mica, és d'àmbit autonòmic, i explica'ns una mica, doncs, primer, els objectius que hi teniu i una mica, doncs, quines distàncies, modalitats i quina participació s'espera. La regata d'aquest cap de setmana és una regata, vale, de classificació per la regata de la setmana que ve. La d'aquest cap de setmana és una regata autonòmica que ens servirà per classificar per la regata de la setmana que ve, que és a nivell estatal. Vale? Com que la de la setmana que ve és de categoria absolut, i en la categoria absolut només hi podem participar juvenils i sèniors, doncs la d'aquest cap de setmana autonòmica hi participen juvenils i sèniors, en les modalitats d'esquif i de docència, tant en homes com en dones. I els objectius que hi tenim com a secció, primer de tot, jo li dono un supervalor simbòlic, que serà la primera regata que farem després de que ens entrés el Covid per tot arreu, vale? Serà la primera, i jo, més que veure-ho des d'un punt de vista esportiu, ho veig des d'un punt de vista de podem tornar a competir, vale? Les competicions de rem a dia d'avui són supersegures, perquè tu remes amb el teu company o companya, o remes tot sol, perquè ja et dic, és esquif o sense, el teu rival el tens a més de 10 metres, a l'aire lliure, que és, bueno, dit pels especialistes, que és pràcticament impossible que hi hagi qualsevol infecció, i quan arriben després van amb la mascareta. És a dir que estem molt il·lusionats en que es pugui realment demostrar que les competicions de rem són free Covid i que avanci com avanci la pandèmia, doncs que puguem seguir competint i puguem seguir tinguent continuïtat i que els esportistes puguin seguir tinguent aquests objectius competitius que són el que els dona aliment a l'hora de, i motivació a l'hora d'entrenar i de seguir la dinàmica que es marca des de l'equip tècnic. Per tant, podríem dir que hi ha el component esportiu, però a diferència de la setmana passada en què va anar a Galícia, el fet de competir aquí, hi ha també aquest component de dir, després de molt de temps, tornar a organitzar com a club una regata que hi torni a haver rem a l'estany, que suposo que també és el que volíeu tot. Exacte, i tant que sí. I lògicament, el ser la regata a casa i el ser menys costosa per nivell de desplaçament i d'allotjaments, hi podrà participar més gent que no van poder anar a Galícia i que també tenim moltes ganes perquè s'ho han treballat i s'ho han guanyat i de poder tornar a competir. Quants remers i regatistes hi aportareu al Club Natació Banyoles? Aquest cap de setmana hi remarem al voltant d'uns 20, entre juvenils i sèniors. Bon, això serà aquest cap de setmana. Els que es classifiquin aniran a la regata d'àmbit estatal de la setmana que ve. Explica'ns una mica el calendari més proper, perquè hi ha tot un seguit de proves importants, Anna. Sí, mira, aquest cap de setmana tenim aquesta regata autonòmica, la setmana que ve tenim la regata estatal, que és una regata d'accés a l'equip nacional absolut, vale? I després, el dia 20 de març, hi ha una altra regata a nivell autonòmic per classificar-se per la regata d'accés a l'equip nacional per juvenils i sub-23. Si t'hi fixes, en aquest cap de setmana hi remen juvenils i sèniors per classificar-se per absoluts, i d'aquí 3 setmanes, vale, hi podran remar cadets, juvenils i sub-23 per classificar-se per juvenils i sub-23. Sempre podem tirar una categoria més avall de la que es pot classificar, perquè cadets podem remar amb juvenils i juvenils poden remar amb absoluts. Perfecte. Ja més enllà d'això, i per tancar una mica l'entrevista, una mica estat actual de la secció, no sé si a dia d'avui, encara amb aquestes restriccions vigents, podeu entrenar amb relativa normalitat o encara esteu bastant limitats? I en segon lloc, el que deies al principi, també enllaço una mica amb això, que ha costat aquests mesos entrenar sense tenir aquest al·licient competitiu. No sé si això d'alguna manera us ha fet perdre gent, potser remers més joves, que davant d'aquesta situació de només entrenar i no poder competir, sí. Hagin deixat el rem. Sí, sí, sobretot això que comentes ara, doncs la categoria que hi ha històricament és la més complicada, que és entre els 16, 18, 19 anys, que és la categoria juvenil, és la categoria que pel tema de Covid hem tingut més pèrdues. Gent que li ha arribat l'època de la selectivitat, el batxillerat, al veure que s'acabaven les competicions, doncs van perdre molt la motivació per venir. Ja et dic, hi ha hagut un grupet
particularment d'aquesta edat, que s'ha notat molt. La resta de categories, m'atreviria a dir-te que no hem tingut cap baixa, però d'aquesta franja d'edat, que ja de lo normal, a nivell social, no només és el rem, és els altres esports que es practiquen, sempre és una categoria més complicada de que puguin seguir, i per culpa del Covid hem tingut pèrdues, hem tingut baixes. Molt bé, el que et deia al principi, amb quines condicions entreneu a dia d'avui? I les condicions, a veure, no són les normals, vale? Però podem sortir a l'aigua, el que estem fent... Clar, tenim categories molt nombroses, amb els infantils som al voltant de 40. Clar, des que vam començar la temporada, dintre de les mateixes categories vam fer grups bombolla, que no es barregin entre ells, perquè si per mala sort un d'ells dona positiu, si no tinguéssim grups bombolla hauríem de confinar a tota la categoria entera. Canvi d'aquesta manera, confinem, en el cas que hi hagi alguns positius, a grups més reduïts. Molt bé, Carles, doncs gràcies per comentar-nos una mica aquesta actualitat i, sobretot, més enllà, com dèiem al principi, que els resultats hagin sigut bons i evidentment, ens alegrem sobretot que hàgiu pogut tornar a competir i, doncs, a veure com van aquestes properes setmanes intenses en el calendari. Per començar aquest cap de setmana, serem aquí per veure aquesta primera competició. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs, com veuen, pràcticament un any després i amb molt de sacrifici al darrere i amb uns mesos durs, sobretot psicològicament, per fi la secció comença a veure la llum i pot tornar a competir ja aquest primer cap de setmana amb aquests bons resultats al Campionat d'Espanya de llarga distància. I ara, doncs, continuarem amb unes setmanes importants amb diverses regates de capdalt importància per poder accedir a l'equip nacional. Bé, doncs fins aquí aquest programa del Club Natació Banyoles. La setmana que ve repetirem amb rem. Ja ho hem vist, el cap de setmana l'Estany de Banyoles acollirà una nova prova de rem després de moltes setmanes, després de molts mesos, i no ens ho voldrem perdre la setmana que ve. Per tant, les millors imatges i, si podem, també alguns testimonis d'aquest campionat de rem que es fa a Banyoles aquest cap de setmana. Això serà, però, d'aquí a 7 dies. Que tinguin un cap de setmana. Fins divendres.